Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Aprofito també per saludar a la gent que està en els espais habilitats de les delegacions que l'escola té a Lleida, Girona, Tarragona i Tortosa. Per tant, també benvinguts a aquesta sessió vista des de la distància. Aquesta és la quarta sessió des de l'any 2015 que s'organitza per presentar els nous protocols per al tractament, diguéssim, dels casos d'assetjament psicològic i sexual, no? Jo crec que, diguem, en el lloc de treball ens hi passem moltes hores, no? Això és una realitat, ens hi passem moltíssimes hores i és un espai de convivència, doncs, que a banda de, diguéssim, de les habilitats tècniques que la gent hi té, doncs hi passen moltes coses, no? Algunes de molt bones i d'altres de execrables i molt dolentes, no? I una de les dolentes precisament és aquesta, no? Tot el que té a veure amb l'assetjament a les persones i el dret de les persones i la privacitat de les persones, que normalment és el que acaba passant, no? I per tant, això també és necessari tractar-ho, és necessari posar-li el focus i veure exactament, doncs, com tractar-ho, no? I per això, doncs, des de la Direcció General de la Funció Pública i de l'escola, doncs, s'han posat en marxa, no?, aquests cursos de formació, aquestes trobades de formació, a fi i efecte, doncs, no només de presentar el protocol, que està bé, sinó fins i tot de reflexionar, no?, a l'entorn de tota aquesta problemàtica, no? La meva missió és donar-vos la benvinguda i passar-li la paraula a la directora general, la Susana Bouis, que és qui realment introduirà la sessió d'avui. Directora.